hem canviat la nostra manera de veure la televisió. Ens adaptem als nous formats o són els nous formats els que s'adapten a la nostra manera de viure? Es el formato el que elige a la sociedad y la sociedad la que quiere que sea el formato la sociedad. Mariano Rajoy. Te rogamos, oye no. ¿A quantes plataformes digitals tens accés? Espera. Però quantes pagues tu? La pregunta de sempre, la televisió és cultura? Bueno, mira, jo no sé si és cultura, però mira quins temes. Mira totes les floretes que brillen alegres al sol. Cada valenciana passa 4 hores i mitja al dia consumint contingut audiovisual. Tenint en compte que els valencians tenim una esperança de vida de 83 anys, fan un total de 15 anys i mig. Me quede loca. Avui, en el Piset, ens posem cara a la pantalla. Poseu el Piset. Sarai Hola. i Lluís, Sarai passa? Cerro, Lluís Cascan, crec que és el futur més present de la radiotelevisió pública de les valencianes i els valencians. Esteu d'acord en esta Bravo, que bonic, que bonic. Ens va dir per un plató. Sí. Jo ho veig així. Tant de bo, Bueno, tant de però bo. vosaltres sou dos de les persones més divertides que tenim en la nostra parrilla autòctona. I la pregunta és clara. Com arribareu vosaltres a este mundillo? Tu primer? No m'ha donat opció? No anareu junts, no? No, en el meu cas, jo vaig estudiar periodisme perquè m'agradava molt la ràdio. Jo era molt, ara estic a la tele, però sempre m'agradava molt la ràdio. Vaig començar en el poble fent ràdio, quan tenia 16 anys. D'on eres tu? De Muro. I tu? D'Alcoi. Oh, damunt n'hi ha bif, així. Oh, no ho sabia. Perquè ha dit Muro, però no ha dit el nom sencer, que és Muro d'Alcoi. Bueno. Choices, cariño, Estic choices. segur que vaig a fer punt i a part, no entra així i... Primer Home. conflicte per dos candidats del pis, És que clar, és com si jo visquera un de Benifallo, a veure. La convivència, no sé. La convivència seria Lo que pasa és divertida. que Sarai a Muro ja no pot anar. No. Que no. Perdona, Ai, Lluís. vos trobeu en la tele, pues. Persona non grata. Perdona, Lluís, que t'he tallat. No, Que és broma, això, és broma. vaig començar en Muro, en la ràdio, a fer ràdio en el poble, m'agradava molt i vaig dir, pues això jo crec que tire per així, periodisme en València i després vaig arribar a fer unes proves de reporter quan va obrir la tele i em van dir, reporter no, que estàs molt verd, però redactor. I vaig entrar al Matí a Punt i ahí va començar tot en la I tele. després necessitaven cares guapes i ja et passares a primera línia, no? Efectivament. No, volia dir, ja que ho dius tu, va ser això, tal qual. L'actitud d'este xic. A veure, jo vaig estudiar comunicació audiovisual al campus de Gandia, a la UPB. O sigui, jo vaig entrar en realitat perquè jo volia fer callejeros. O sé lo que hicisteis. Callejeros. Sí, pero no. O sea, a mí me encanta el callejeros del carrer, ese brute dels vídeos de YouTube, pero yo volía callejeros viajeros. Yo olía... Ah, vale, tu no volies el dels jonquis, no? No, És altra cosa, No té res que veure callejero en callejero. És que era tu món, No, els altres estan molt bé per veure-los des de ma casa, però jo volia viatjar. Trip. Clar. I el teu primer projecte? No, o sigui, el rotllo és que jo vaig entrar en la carrera i de sobte vaig dir, pues n'hi ha moltes coses, perquè també volia ser guionista de sèries. Jo tot, o sigui, però després vaig dir, hòstia, la ràdio, que guai, i em van dir, tens una veu, tal, i ja vaig descobrir com més coses, i al final, és que vaig fer un poc de tot, realment. Gravava les cançons d'Esrec com a capçalera dels meus programes. Que ja estaves fent escaleta i tot, ja anaves en sèrio. Benvinguts a les de quines i quantes. I de la tele en si, quin és el primer record així que teniu? Jo, per exemple, el record que tinc és Vega en Heidi a les 8:30 del matí, a la 2, a la tele, on me diu, pare, no tardi més, Ostres! Quins són els primers records així que teniu? Jo és que això és de veres, val? Però és que és supermacabre. O sigui, jo de xicoteta, no sé per què, necessitava que els meus pares em ficaren el conde Dràcula de Gary Oldman, en plan, en 5 anys, perquè si no plorava. I que jo ara no la puc veure perquè em dona por, però de xicoteta no Ho esteu veient normal, això? És al revés, o sigui, si no plores... O sigui, és com que em posava a plorar i ni menjava ni res. Em tenien que ficar a Gary Oldman de Dràcula empalejant a la O sigui, gent, per a perquè tu, si Dràcula no... de Gary Oldman és el que és Dora l'exploradora ara mateixa, no? Sí, o sigui, i després, és que jo de xicoteta era com més adulta i amb els anys m'he fet més xiqueta. És molt fort, perquè jo també, en l'època que estava a Aznar, jo em dormia mirant mítings polítics d'Aznar.
em quedava fascinada. Uau! En plan, no, Sara, però que ja. soc d'esquerra! Tens un batiburrillo en el cervell Sara, jo no brutal. sé. Anar fascina, anar fascina. No sé per què, però necessitava coses d'adults. I com més gran, ara Disney és en plan... Però de xicoteta no, de xicoteta era en plan, empalamos a gente, Vosaltres acabareu, o estàveu en la carrera, en ple tancament de Canal 9. Com veieu el vostre futur? En la universitat ja era de estamos en la mierda. Bé, jo en el meu cas, en setembre vam entrar, no? I en novembre de 2013 arriba la notícia del tancament de Canal 9, com dius tu, en tot el que envolta, no només els treballadors de Canal 9, sinó les productores, tal. I clar, l'ànime en classe era com... On collons mos hem clavat? Jo és que estava en primer de carrera d'audiovisuals quan va ser el tancament, que ho vam veure en classe. O sigui, el professor va pensar que era bona idea veure com tancaven un mitjà que jo pensava, dic, quan isca Mireu com se tanca el vostre futur. Clar. Mirad I jo- vuestros sueños, mirad vuestros sueños. I en primer de carrera, sí, era com, pues molt bé. Jo volia viure l'època de Tómbola. Jo m'he perdut Buah, tu te ve casar en Tómbola. Home, jo insultant a la en gent. Carmele i Carmele s'haurà quedat a l'altura del Home, betún. és que jo insultar a la Sara, gent que i te que em calles, paguen... Carmele. Buah, mira. Exacte. Oh, que veu ha definit, eh? Insultar a la gent i que et paguen. Sí. Això defineix molts programes. La incorrecció. La Era el incorrecció en la principi tele. un poc d'aquest format un poc estrany. Parlant de programes típics, com Tómbola, com el que acabes de dir, quins són els formats televisius que cregueu que han marcat una època, sobretot, diguem, contemporanis en vosaltres? O sigui, no me parleu del Nodo, ¿vale? Que ha marcat una època, però amb vosaltres... No mos parlant de la teva època, tranquil. Clar, ja m'ha caigut a mi, perquè me deixeu a mi sempre com l'abuela. Hi ha programes que jo recorde veure i que m'agradaven i que jo dia, ostres, això està guai, abans de saber que volia dedicar-me a això. Jo recordo, per exemple, que es deia Lo Más Plus, que feien en Canal Plus, mon pare li agradava molt. El dels Guinyols. El dels Guinyols, que la secció era els Guinyols. Els Hi havia una Guinyols, secció sí, que sí que després veia, ho va petar que tant mon que van fer pare un era programa de Guinyols. Ja ves. Pues era un programa on anaven artistes internacionals, tipus pues, un poc l'estil que fa l'Hormiguero ara, però en un format molt fresc, Molt que no més s'havia fresquet, vist, un plató blanc, i estava superguai. I aquesta forma d'entrevistar i tal a mi m'agrada molt. Saps què Que passava a mi? guai. Que jo havien anat a programes de veritat, que marquen una època Va, i de qualitat. no, jo m'ha marcat I a mi. nosaltres, quan parlem de programes que marquen una època, pues, no, mos ve al cap el Grand Prix... Bueno, però també molava és que molt ve el Grand Prix. història, També mola, clar. això l'estiu era sagrat per la nit, Sí, el sí, polo sí. i el Grand Prix, no? Aquí hay tomate. És clar, per exemple, Aquí a mi me passa... Aquí hay loco. tomate. Ja ves. Això és... Perquè per cert, això no és Jorge Javier? No, Sí. m'estic ratllant. que- Sí, Jorge Javier y Carmen Sí, Alcaide. Tal qual. I Alcaide. Tal qual, tal Sí. qual, tal qual. Ai, que out estic... Sí, jo, totes les Que meves memòria, frases, tio, que i jo memòria. tinc 80 anys. Sabeu que, no parega. sabeu que dato interessant, el qui feia ui, això és valencià i és Alfons Ferrandis, reporter de Bona Vesprada de Apunt a dia d'avui. En Epa. sèrio? Sí. Mira que il·lusió s'ha testigo de donar esta dada. Sí, Toma dato! sí. Ho tinc Que en tele. risa. Pues jo, el teu programa preferit de la tele que, claro, va marcar una època, però segueix marcant una època perquè és immortal, és... No m'ho puc creure, si tu eres, no pots ser més fan de El Inmortal, El Señor que no se hace mayor nunca... No m'ho També puc sí, en la creure. 2, en la 2. En la 2, o sea... Jo tinc clar. Oh, És més que no sabia de què m'estava parlant. Però si tens un pòster en l'habitació de Jordi Hurtado... Ai, per favor, l'ensenyé. per favor. El pòster en l'habitació... Home, Jo vull entrevistar-lo, a Jordi perdona. Hurtado. Sí, És te de- fa molaria. molta il·lusió, Home, és que més il·lusió no em se fa. te morirà antes de que l'entrevistes, però igual faltes tu antes. Al pas que anem el tiro jo més. Jordi Hurtado, perdoneu, però és que jo tenia 0 anys i ma abuela veia... Ja estava. Veia saber ganar. Ja. Però això era sagrat, eh? Clar. Però no sé per què, és que ma abuela tampoc tenia un interès especial en res de les preguntes. Clar. Però és que fa companyia molt bé. Mogolló. Jordi Hurtado... És com una mesita de nit, que I està la ahí veu en i no off. la canvies mai. La veu en off t'incita a Això la és fiesta. ASMR. Antes de que s'inventara, Exacte. la veu de Jordi saber ganar, Hurtado. la vibració, Millor impossible. està comprovat, que això t'entra de bola. I tu estàs dormint la siesta molt bé. És veritat, Tu, Sarai, programes que han marcat època? A veure, per a mi, Buenafuente també, que veia des de xicoteta en TV3, però jo era superfan de Caiga quien caiga. Oh! Per a mi era lo Canvia la més... tele, també, eh? Que, Codis clar, de el món del reporterisme i tal, i després també Sé lo que hicisteis. Sé lo que Sé lo que hicisteis, Patricia Conde i Ángel Martín. I Ángel Martín, o sigui, per a mi això va ser de dir, val, això és el que Pues mira, jo crec que és m'agrada. una cosa com la que hem parlat abans, que aquest programa igual el fan ara i ja no entra.
Per cert, vosaltres que se dediqueu també molt a l'humor, cregueu que l'humor també és canviant, que el que feia gràcia igual Home, clar. fa 10 anys, ara no? S'actualitza. Jo crec que s'actualitza sí, també... I hi ha coses d'humor Clar. que fa 10 anys, ara les escoltes i diu... I xoquen. Tu que fas stand-up, jo veig els primers clubs de la comèdia i dic, per favor, que algú me mate. Help, sos. ¿Dónde está el cianuro? No, Sí, no vull arroba veure estos policía. chistes. Sí. Arroba policía. No, sí, arroba policia total. Sí, sí. Pues veure cool. o sigui, dius, no, perquè les coses, o sigui, feminisme, tal, no sé què, no fa falta, si estem bé des de fa anys, tal, i dius, posa't un club de la comèdia de fa 10 anys. Ja no sol és el club de la comèdia i coses per adults. Fiqueu-vos un capítol de Doraemon. Ah, bueno, tot, sí, sí. Tu sempre has dit que Doraemon és És masclista. que és masclista que És te que cagues. tot. No, sempre Però no. Doraemon, el gat en si, no? Jo era superfan de Doraemon. Jo O sigui, crec que que clar. separara el món que està en... Saps? Mira totes les floretes. I, sí, sí. clar, fa poquet m'he donat compte que li alçaven la falda a Shizuka se posava superincòmoda, o sigui, xuaven aquestes coses, Sí. i què passava després en escoles? Jo alçava la falda de les meves compis, Clar. saps? Però és possible que per això és perquè ho naturalitzes al veure en uns Però dibuix, si tu no? veus Home, en perquè els teus dibuixos és animats, cultura. veus cada vespre mentre de mitges el bocadillo de nocilla, Sí. això és lo normal. Però no és mal veure d'on venim, no? Del No, concepte. no? clar, I i està de veure moda. d'on ve, clar. Dona hasta un poc de pena veure com envelleixen les coses i dir, ostres, realment ara ho veus i Claro. en comptes de despertar-te nostàlgia, el desperta, però està guai. Això és, no? igual soc jo molt però- major, però veieu Cròniques Marcianes o heu arribat al Sí, final? sí, sí. Cròniques Marcianes acabava Molt de amb xicoteta. un striptease sí, d'una sí. xavala ¿En que se serio? quedava en pilota picada. Però O sigui, Cròniques Marcianes és... Bueno, sí. si n'hi ha formats que han marcat època, inclús tendència, i segueixen fent-ho, i ahí vos heu de mullar, sí o no, són els realities. Vale? Ai, ahí te toca la fibra, eh? Serà Ai, ai, normalitat. Quan parla de realities, anem a parlar de realities un poc que són així en tessitures que no saps si sí o si no. Val. Rollo Isla de las Tentaciones... Clar, és que jo vos he de dir, mira, jo Titanic. Isla de què? mai he No vist... sona. No saps de què va, no? Pues, Ja la tenia típica, la un típica. problema, perquè jo mai he vist ni Gran Hermano, ni Mujeres y Hombres, val? Tot bé. Ara, la Isla de las Tentaciones, en este Bueno, episodi, ja porta un tatu els que fica dimecres, Estefanía. quan... I si I vos em dic, vaig viciar, és una merda. si vos dic que jo no he sé, vist Gran Hermano ni... O sea, no he visto un reality en ma vida. Mai, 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 No mai. és per Nunca. res, realment. Mai. Jo és que Però- ara el riuràs perquè veig la cara... Jo tampoc, de veritat, és que no m'agrada. I aquest estil d'això és que no a veure, m'agrada. A veure, és Exacte. que... No, jo no Però entro, pareix que, o sea, que ho diguem per a això, No, no, para nada, per a quedar-bé para vosaltres, nada. no? I que ens pilleu en el piset, Clar. però no. No, al contrari, jo no penso el mateix. A mi, jo sóc com Sarai. Si no ho fique és perquè sé que tenen com la fórmula per a que te quedes ahí, saps? Sí. Tu, espera, no sé si és reality, però tu te minxes first dates de pe a pa. Això és un poc O reality. sigui que sempre- Això és un poc reality, tu veus això? Ja. No, Sí, és no vaig ver, ser. vale, t'ho compre. Pues això és l'únic reality que veig. però que jo no critique reality des de la... Com, no, és que Superioritat. això com tu, No, la para superioritat nada. per a res, és dir, Para poden criticar-se determinats comportaments que puguen ser realities, però com a format, és televisió, és entreteniment, hi ha un equip darrere de persones que ho treballen per a que siga entretingut I ho fan estupendo perquè n'hi ha moltíssima penya mirant-ho. Totalment. Sabeu que sopant els dimecres quan torne a la Isla de les Tentaciones? Vale, pues no passa Els res. dimecres, Jo val, fa- és jo- perquè dijous a les 10 va tap zapping. Claro. Ho era Això- dijous? això- Ai, No, és que crec que era dijous. És que era ara, dijous? És que molt Home, mal. home, jo crec que si fan tap-zapping, volem tap-zapping, És que no? volem tap zapping. És veritat, és veritat. Perquè no si passa no, crec res, que tens veuré una la crideta. carta. O podem, cada uno en el seu mòbil o en el seu tal, se ho fica en el seu quarto, lo que És vulgui veure. veritat. També vos dic, en este episodi, per favor, els documentals d'assassins en sèrie, de sectes i tal, estic obsessionada. Val, o sigui, Jo no soc massa és d'això un tampoc. must Fuera, en estic este pagada. cas. Rotllo, O sigui, tio. que jo A tingui ver. una discussió. És que no, ja no sols això, és que ella se traga tot això, el crim i tot això que veus, i els podcasts i tal, que veu aquestes merdes. A mi em pareix una absoluta basura de format. Opinió, saps? Però... No passa res, ja A sé veure, que va a ser veure. la meva Vale, companya favorita, no passa res, està tot bé. Atrau molt el crim i... Home, el que jo passa és que a mi em fa por, jo soc poriga. Jo soc poriga i ho veig un poc... Pues I, hemos mira, jo vaig vuelto veure el de la màfia. Poriga, se l'ha inventat. Porigós. No ho sentit mai? En sèrio, Bueno, en el meu poble diuen poreguita. Poreguita? Això, Que és esto no s'ha inventat encara. És que que encara no vinga sé què és. l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Tenim un dubte. A La veure, invoquem. arroba Enric Valor, pobret meu. Això, pobret meu. Sabeu quantes hores passem de mitjana els valencians i valencianes a la televisió al llarg de les nostres vides? Quan? Quantes hores no? Quants anys? Anys. En una vida. Digueu alguna arreu. Jo què sé, tio. 15? Joder, macho. Ho has
Sí, 15 i mig. Com es nota el periodista? Però si anem a veure si el càlcul sí que ens va costar com 3 quarts d'hora. No, en serio. Però 15 és lo típic que dius, no?, de 15. I per concretar un poc, havent tantes plataformes i la immediatesa un poc de l'audiovisual, cregueu això que fa perillar la tele o de vegades infravalorem la potència que té la tele? Perquè de vegades no som conscients de quanta gent veu la tele, que és moltíssima, i pareix que esto s'acaba, però què m'estàs contant? Mireu la gent que veu. La televisió. La televisió. Diuen totes les lletres. No ho sé, jo sóc optimista i jo pense que la televisió no va desaparèixer, igual que no ha desaparegut la ràdio ni res. El que passa és que s'ha d'adaptar. S'ha d'adaptar a les noves formes i ha de fer arribar el seu contingut d'altres maneres. Abans l'espectador anava directament, agafava el mando i perquè ja vivia en la tele, i ara ja no, ara hi ha altres coses, hi ha 3 dispositius i la tele ha d'anar ahí i compartir-ho i fer-ho guai. És que abans, si volies veure a Crec en Viva, o estàs este dimecres a les 10 sentaeta en el sofà i sopaeta allà, o t'ho perdies. O tenies que gravar... I anaves, el poder l'alarma, ho tenies claríssim, la rutina... La teua vida rodava al voltant d'això. Sí. Això s'ha acabat, s'ha acabat. Inclús, bueno, s'ha acabat no, però ja mos costa veure anuncis, per exemple. És impossible, saps? És el que diu Lluís, ahí estic d'acord. Ha d'evolucionar i d'adaptar-se als nous temps, com ha fet la ràdio en els podcasts i tot el rotllo, però també, o sigui, és una qüestió de temps, jo crec que és com... O sigui, a mi que avui en dia en prime time estiga una persona com Pablo Motos encara, que és més viejo que el sol, en plan, chico, vete a saludar a tu amigo Tutankamón ya, vete, por favor, i que fiquen a Núria Roca, perquè això ja no es pot suportar. Però que és una qüestió de temps, o sigui, s'ha d'anar actualitzant, perquè ja fa olor a tancat, algunes coses. Estic d'acord. Bueno, des d'ací, com vos implica absolutament, per favor, que no s'acabe la televisió i sobretot que protegim i cuidem la nostra ràdio televisió pública valenciana, perquè és necessari que tot el sector audiovisual i tots els artistes com vosaltres tinguin el seu lloquet. Ahir estem pensant, Artur i jo estem parlant de personatges mítics de la tele i vam començar a pensar en gent que ha marcat televisivament la nostra història. I volem que mos doneu un titular, una frase, com Ferrera, un titular. Titular. Va, que arribem tard. Dels següents personatges, ¿vale? Vale. Vos dic uno a cada uno. Évole. Podria entrevistar a més dones. Bueno, podria entrevistar dones, que ja seria una cosa... No ho havia pensat, És que no. Perquè jo li tinc com molta d'això, però... I a mi m'agrada molt, però és que hi ha vegades que jo crec que és que de veres ningú s'ha donat compte que no, en esta temporada ni una... No sé. I mos fica 2 vegades al Bosé, què te pareix? Sí que... No, a Miguel i a José. Exacte. Que són dos. Ostres, per favor, poc s'ha parlat d'això. Un popular opinion. O no, igual no. A mi l'Évole del principi me donava tot l'asco. Jo era fan, jo t'ho he dit. Quan era el follonero sí, no t'agradava. Quan se feia el graciosillo i tal i qual, no. Ara me pareix un gran comunicador, un gran periodista, però no havia fet mai aquesta reflexió. Ana Rosa Quintana. Ostres! Què tal, la tia? Con la iglesia hemos topado. Un pilar dels matins. Però anem a veure, és que és veritat. Mira, li agrada més un xiquet en un pou que... El sensacionalisme que hi ha en aquests programes i com furguen és evident, en els successos sobretot. Què vos diu d'una dona que té una revista que se diu AR, o sea, les seues sigles? Pues mira, ahí he de dir una cosa. Jo fan, Perquè jo mentalment... No, perquè jo vull un imperi, val? O sigui, jo vull tindre tot. Jo vull la meva revista, o sigui, jo soc supernarcisista. La colònia. Jo vull condons en la meva cara, també. Jo vull tot. Llavors, una dona que en el seu Xocho Moreno ha dit una revista en el meu nom. Que sí, que sí. Per canviar un poc de terç, una fuente. Molt bé. La història dels late nights a Espanya. Jo és història viva de la televisió, per a mi. Sí. Què opines de... o què vols dir de El Risitas? Ostres, El Risitas... Descansa en pau. Sí. Sí, home, jo crec que és un símbol d'una televisió molt concreta que feien un temps. No, perquè el tema de Quintero, que iba a eixir d'ahí... El loco de la colina, és un programa que a dia d'avui també és impensable en quant a ritme. Sabeu el que és el silenci? És que avui ja no ho escoltem. Però crec que ho exagerava, no? El ritme lento, era com el que ho buscava. Ell jugava a favor d'això, jugava a fer un ambient en una entrevista molt concret
que avui en dia és tot el contrari, els youtubers piquen a cada 2 segons, n'hi ha un tall en el vídeo s'ha oficiat en YouTube, tac, esto, piqui, ping, i això era... I el cigarro, el cigarro sorprèn. Jo crec que Quintero suava en el silenci de tan llarg. Jo, per exemple, és una persona que tinc prou por al silenci. Vull dir, si no tinc molta confiança, és molt interessant. Jo no puc estar més de 5-6 segons davant de tu en silenci. A mi també me fica nerviós. Perquè ixen les coses. Quan estem en silenci, dona temps a pensar, i és quan ixen... No, i és que esta persona està incòmoda, i jo, i què passa? Per què no parla? Per què no diu res? Per què no dic jo? Què passa? Què pensa, que soc idiota? Per mi Risitas és de les persones que més risita m'ha fet en tota ma vida. I eixa risa meravellosa. Jo he vist vídeos de YouTube de Risitas, però igual 15 vegades i seguir riguent-me d'una història. Eva H. Buah, que guai. Pareix que estiga com... Sí, sí, no sé, Évole i Amiana Rosa, no sé què pensar. Què voleu dir així, macho? De veritat. Pues de les que va córrer per a que nosaltres poguérem caminar o al revés, no? Siga... T'ha quedat superpoètic, eh? Sí, No, és veritat, i és que dins de la comer... Jo al final soc còmica i gràcies a dones com Eva H, Ana Morgade, Maria Juan i tal, és un poquet menys difícil, encara que a dia d'avui continua sent supercomplicat. Però ja no sols que va començar ella en el stand-up i un poc la cara, és que va presentar el Club de la Comèdia una xica que això... I es va produir va presentar antes Emilio Aragón que Eva H, saps? Clar, i després ella, com no li... Òbviament, una dona no li donaven un late night, ella, quan va poder, va dir, me'l produïsc, i va fer la Noche H. És la primera dona que ha presentat un late en Espanya, i jo diria que l'única Noche H, programa mític, perquè és que per produir has de tindre diners, i per lo que siga, les dones... Bueno, és que les dones, jo crec que si un tio demostra una vegada que val, i ese tio ja val. Una tia ha d'estar constantment, hem d'estar demostrant cada vegada que som vàlides, que mereixem el lloc on estem, i és molt més difícil la carrera. Li volia preguntar això a Soraya, quan ha dit Eva H m'he recordat que moltes vegades he sentit el comentari de Eva H és l'única xica que me fa gràcia. És un comentari que heu escoltat alguna vegada? No és a mi soles, no? No, que va. I a Maria Juan també li ho diuen, i a mi a voltes també, i és com... Que també, parlant de lo de... O sigui, jo tinc un bloc en els meus monòlegs de que vull ser mediocre, perquè estic fins als collons de per ser dona has de ser superbona per a conquerir un lloc superxicotiu, en plan, i que és pa tu soles. No me minxa monologuistes tios que donen tota la vergonya aliena, més absoluta. Però estan ahí i és com que jo he de ser superbona, jo no puc pinxar, jo no puc fer un dia de dir, hòstia, quins acudits més roïns, estava fluixeta, per què no? Clar que puc. Jo necessito ser mediocre un temps i aprendre com els 50.000 còmics que són, però fatales, i estan. Que és que la còmica Victoria Martino diu que és que falta que als collons de son pare li facin un late night, perquè tots tenen un late night i és en plan, és que al ojete de mi padre le falta uno, o sea, per favor, és que no n'hi ha ni una dona i hi ha còmiques boníssimes. Entre ellas Sara y Cerro. Bueno, lo has hecho tú, no lo he hecho. Ai, triqui. Si se quedeu els diumenges, mos fas un monòleg, eh? I em doneu feedback. I mos podríem ficar mentre ella fa... Perquè tinc cuarto milenio. El monòleg m'encantaria, Sarai, estar fent el monòleg, nosaltres xirats, i si mos mola algun xiste, no xirem. Està mesclant formats, eh? Cara, és que és I presenta Lluís. Va, vinga, ja ho fem tot. I ja més equip. Tu fas el logo. I actuació. I una cançoneta. Sarai hace chistes, Sarai hace chistes. Molaria. És graciosa. Ja està, és graciosa. Matías Prats, titular. Hombre, Matías Prats, jo soc molt fan de l'humor d'aixòs xistes. Són roïns? No ho sé, són roïns. Café para muy cafeteros. Aquests xistes a mi em fa molta gràcia, m'agrada molt. Tens un xiste ràpid de Matías Prats? És que em vaig fer uno esta setmana en el monòleg, a veure si... Ah, sí, val, és que l'hem fet. Jo a voltes faig alguno quan faig el monòleg del Tanzàtic. Prats, per favor. Sabeu que n'hi ha un tema que ara el PSPB pel Port de València estan negociant perquè volen fer-lo, Compromís ho ha recorrit als tribunals i, clar, les negociacions no arriben a bon port. És Matías. És com si tinguera Matías. Venga. Passant el sombrero. Això és passar el sombrero. De res. Això feien molt, eh? No sé si és real o no, però això que feia quan passava la meteorologia, porque el tiempo sin ti es empo. No! M'agrada, tio.
M'agrada, és que és tan simple. Castigar 5 minuts al quarto de marca. Hòstia, ho entenc. María Teresa Campos. Ópala. Com molaria, història viva. Bueno, está entre los 90 y la Historia muerte ya, la viva. pobre. Está ya ahí. ¿Sabes qué pasa? Saps què passa? No sé si pot començar un Vale. titular, ets el Clar, que passa. titular. Bueno, saps què passa? pues- Que jo sóc més de Terelu. No, Ferreras estaria bonegante ja, de veure. És que també és a veure. Titular, titular. també és història de la televisió. Sí. I al final és que, mira, em pot agradar més, menys, com Ana Rosa, com tal, però és que són dones, estan ahí, pues tot Bueno, bé. Perquè per lo igual menos- hi ha una minifatxita en casa que diu vull ser Maria Teresa Campos i també és un referent, Claro, és un xica. referent, és un Pues referente molt bé, para- pues necessitem referents també. Para los que no son socialismo, para los que son libertad, tienen que tener referencia, Clar, ¿eh? no, igual És col·lega de puedes- Broncano, ¿eh? Es colega de Broncano, Ay, que van a la es verdad. Resistencia, es tremendo el show que va a montar Pero ahí. un día Hay que darle... va a contar Broncano. A tu que- Broncano tampoc te cal molt bé, no? M'agrada, però té cosetes. Claro, ya, tú y yo siempre parlem. No, yo diré, Nosaltres dísemelo, som, perquè- som fan de la resistència, Jo però també, sempre diem clar. que és un humor unga. No, però ja no és És tant un humor això. unga. És que ja no vull Que a mi, quedar, me, no que a vull mi ser me fa pesada. molta risa, me fa super risa, Però és un humor, a vegades, amb molta testosterona. Que a mi m'agrada, i ell m'ha agradat sempre, jo era superfan de la vida moderna, però bueno, pues és que al final les ulleres violeta costen molt de llevar i Això és no hi ha ni una secció amb una còmica. A mi m'encantaria treballar en un format com la Resistència o tal, però és que no hi ha un lloc en què siga. Anem a fer un currículum i un change.org. Però si no, jo- Serà en la resistència. N'hi Hòstia, ha pues jo crec que 20.000 diria de puta mare. companyes Molta superbones, Pues mira, millors que jo, que podrien sí, però el que estar. parlàvem abans, una tia entra a la resistència i estan totes les lupes. No, saps? és que I estan és esperant el superdur, fallo. Sort, Estan sort. esperant el fallo. Sí, Hi ha un tio per a que li criticar. perdona. I per acabar... Ibai Llanos. Ibai Llanos. Toxicidad Me encanta. fuera. Toxicidad fuera. Sabeu que els concerts de la fumigada s'acabem No, amb la és Txell? una Sí, ho vaig En veure per toxicidad Twitter. fuera. Que I gran. jo que sóc un poc boomer, no coneixia aquesta cançó i la digueren els compis, fiquem això i la ficarem el primer dia. Això és un... I la penya, toxicidad fuera. I És dic, que- hòstia, ara és dels millors moments del concert i tot, Que sí, o sigui, és increïble. Què opineu? Bueno, ell. Veu un futur ahí? Sí, Ibai Llanos jo crec que ha sigut una espècie de colp de realitat per a molts mitjans tradicionals que han dit, ui, què està passant així? Igual no hay que ser tan recto, ¿no? Y tal. Què està passant així? Igual un xaval en el seu quarto està fent una entrevista rellevant que dona titulars a l'endemà, està fent uns números tremendos, està fent noves coses i està guai per l'alerta que ha donat a tots. A mi m'encanta i a part Ibai em pareix un comunicador És- graciosíssim, excel·lent, És molt bo. de Bon És futur, brutal. no? I també el fons que té, perquè té moltíssima visibilitat, jo crec que és de les persones a Espanya que més visibilitat té, I sobretot jo per crec a que la n'ha gent anat a Andorra, jove. també, Eso no se es. n'ha anat a Andorra. Però ja no No sabes se n'ha això, anat a és una Andorra. persona que és prou Parla de crítica, no? gordofòbia, Sí, sí, parla té consciència. moltes moltíssimes coses Té consciència. que gràcies a... Hi ha molta gent que consumeix el seu contingut i si no fora perquè ell introduís certs temes, aquesta gent no Sí, el sentiria. no I arriba no allà. sembla impostat, no? Sembla que ho creu de No, veritat. ho creu Jo de crec que veritat. És Jo genuí, crec que sí. és com que saps que ho diu de deberes i no sé, jo crec que és molt bona influència per a la Jo gent jove. també penso això. Això és un influencer de veres. Això és un Deberes. influencer, un influencer des que fan falta. Des que- Sí, sí, sí. exacte. Total. Ara mos falta una xica com Ibai Llanos. Perfa. Que la Cristinini, Cristinini està molt bé, sí, el que passa és que... Veus, tio? però claro, va tot molt relacionat Una amb els prova, no la xocs. conec. Vos sembla que per a seguir juguem a la típica de... És el xoc típic de botelló, no? El de ¿quién tengo en el coco? Se diu així realment, no? N'hi ha un xoc que Què se diu tengo en així. el coco? Ah, sí. En personatges un poc així de televisius, diguem, o de la història, un poc de tot això. Vos pareix que cadascú fique uno i Vale, va. li el passem al del costat? Vale? Vale, vinga. Vale, va. Vos passa. No, personatge històric de la tele, no? Sí, algo així. De la tele, no? Que Gent siga, de la tele. que sí, que siga relativament Presentadores, conegut, no? Comunicador. Vale, qui comença? Va, començo jo, vale? Soc xic o xica o xique? No, perdona, Però però és de sí o no. Ah, vale. Mal, ja. Soc home? Sí. Encara estic en actiu en televisió? Sí, Soc molt famós? sí. Sí. Vale. Me dediqué a late nights? No. Sí. Tècnicament... Tècnicament Podria no. ser... Vale, estic en tele de pago? No. No. Estic en Telecinc?
No. No. Estic en la sexta? No. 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 Hòstia. Estic en la 1? No. No. Estic en la 2, no. Perquè no el coneixeria. Estic en Antena 3? Sí. Vale. Vale. Tinc formigues propet? Sí, Soc Pablo bravo, Potó? bravo. Joder, que asco, per moment. No vull saber res d'este Tinc paio. formigues proper, m'agrada molt com a pregunta. Tinc No, no, formigues no, per no anar directament. Una agonia, sí. Molt bé. Anem a mame? Vale. Vinga. Vale, acabem amb Xica, vosaltres. soc xica. No? No. Soc humana. Eres soc humà. Eres Ah, humà. sí, sí. Eres humà? Estic mort. No, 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 no. No estàs mort. No sé si Ui, televisivament. ui. No, Tampoc. És que han fet una Una cara... cosa, per creieu favor, que per jo favor. coneixeré Sí, a saco. Que vos tanquen el... A Sí, saco. va, tira-li, Vale, tira-li. perdón. Sí. Me fico Soc molt nerviós. major. Sí. Isc en Canal 9. I si I en Canal 9. sí és Sí? en Canal 9. Vale. Molt, a més. Del corazón. Sí. Soc Mariñas. No? No. Ah, Però seria molt bona, eh? Seria molt bona, jo podria haver ficat això. del corazón de Canal 9, no sé. Sí, Sí? sí. I de moltes coses més. Sí? I de moltes coses més, sí. Ostres, tio, no tenc idea. Estic en actiu en la tele. En teles d'ixes... En una tele local. En teles locals i En una televisions. tele local. Tio, no tenc idea. t'ho Sí, juro. estava en Mariñas. Que En no, Mariñas feia coses. no En conec Mariñas el- ha fet coses. No coneixes ni Que no ho poc, sé. El titular ho presentava tot. Sí, tot el que n'hi havia ha fet de tot. Que no tinc idea. Pues si te'n sabeu vosaltres més de tele que jo. I el diguem? Sí. Sí. Chivo Rovira! Ah, vale. Sempre Que no coneixes a Chivo Rovira. Ah, vale. Presentador de Tómbola, Sí, quan presentador de anava per Tómbola. el cor... Ara ho presentava tot. Jo? Vamos contigo? Ah, soc dona. No? No. Soc presentador. Sí? Soc còmic. No. No? No voluntàriament. A mi me fas risa. Està ben dita la resposta. Va. No voluntàriament. Soc de la tele pública. He treballat en la tele pública Efectivament. i m'he estampat en la tele pública. Soc Sí. Toni Cantó. No, bueno, Toni Cantó, tot el que preguntes. Per l'amor de Està en Déu. actiu? En actiu, però no en la Sí, tele no? pública, sinó en la En ràdio. el teu mitjà. En el meu mitjà. Bueno, la ràdio, volia dir. Com... Ah, Però no en apunt, perquè no te van Val. enviar-te. és... Espera. No. És fatxa. Sí. Yeah. Veus? És que això és la pregunta bona. Encara que diga que no. Ah, i ell diu que no? Bueno, diu que... Ah, pues estic Jiménez ara- Los Santos no, ¿no? Vale. Claro. O sea, ell diu que no, vale, pues Jiménez Los Santos no. Jiménez Los Santos. Cárdenas. Yes! Me da Que mucho asco. bona! Da molt d'asco. Correcte. És que sí, odieu molt de No n'hi haurà dones que vocalitzaran En bastant esta- en els seus En este programes. piset odiem a Cárdenas. I a Pablo A Pablo Moto, Moto, sí. Perfecte, de categoria. Ostres! Lluís! Quina expectativa. A veure. Soc dona? Sí. Yes. Estic en la tele actualment? No. Soc de l'època... Soc de Canal 9? Sí. Sí. Maria Bradelo. Sí. Joder, que fàcil! No sé, jo és que estava en el Canal 9... Que quan li l'ha picat Sarai ha dit Sarai, Maria Bradelo, fijo. No pensava que m'ha passat, però és com una insígnia, no?, de Canal 9. És que Maria... Fem unes preguntetes per saber com aneu de cultureta, què ens podeu aportar a este episet, que necessitem un poquet d'inputs, de sabidoria. Sí, per favor. Com se diu? Saviesa? Saviesa. Saviesa. I tenim cultura pop, cultura general i preguntes del trivial. Val? Així que, jo no sé quina és cadascuna. Comencem per tu? Ai, pues si m'ho dius, la Roseta La esta. Roseta esta. Vinga, anava a pillar-ho jo. Ja. Vale, eso les preguntes són. És que jo Claro, tinc tú eres- experiència, tú eres ja sí, sé. Tu què volies que te tocara? Jo, Ah, vale. no sé què és pitjor. De Pues, les tres no sé què és pitjor és pitjor. cultura general, que és el que t'ha tocat. Ai, per favor! Bueno, Lluís, Jo no volia. la teva carrera està ara mateixa... Una cosa que m'ha dit a mi sempre, qui és desgraciat està en els collons en tropes. I a mi aquesta frase me la tatuaré en el pit, macho. Perquè sempre em passa igual, és que soc aixina. Tira-li, enxufa-li. Ara, enxufa-li. Quin escriptor és conegut com el Manco de Lepanto? El manco de Lepanto. Ah, jo crec que me las... No, jo crec que me voy a hacer. Mires, Federico García Lorca. No. Miguel de Jo? Cervantes. Ah, mira, Cervantes, va a decir- claro. Preguntes A mi això me àrtiques. posa molt nerviós i ho saps. O sigui, que per Però favor... puc fer rebote si falla. Deixa'm fer rebot, vale? Vale. El rebot és Però si és normal, el fique jo. Vale, para vale. humillar més, no? El manco Jo de me la Lepanto, sé. que era manco, pero tampoco era para tanto. Vale, perdón. Te torna a castigar. Vale. Joder. De Sol cap a fora, quin és el tercer planeta del sistema solar?
Home. La Terra. Sí! Perquè dic, a veure si la trampa, com has dit, el sol cap a fora, estava pensant, a veure si no ve cap a... No, és clar, el sol Jo cap a tengo que no. fer Mercurio, Venus, Tierra... Jo dic, és que igual és trampa, dic, torna, no, la Terra, clar. Com s'anomena la substància que dona color a les fulles de les plantes? Clorofila. Molt bé. Que ràpid, Molts contesta, ja xics. sap, Quan se la saps, contesta ràpid. En quin oceà desemboca l'Amazones? En el Pacífic. En l'Atlàntic. En l'Atlàntic. Té raó, és veritat. Ah, claro, jo hauria dit Pacífic, però Pacífic és com més al sud, no? Bueno, no tinc Va idea. callar la boca, va. La puta és que no Ah, sí, m'hi... no t'ha tocat a tu i vols quedar mal. Ja, en veritat és que parles i la cagues. Com s'anomena la línia vertical imaginària que divideix el món en dos meitats i que creua els pols? El meridià de Greenwich. Que passa pel País Valencià. Molt bé. No sé per on, però passa pel País Valencià. Sí, Algú sap? era... Quina zona era? No sé. N'hi ha un cartell. Està per la zona de la zona nord, rotllo per ahí, per Penyagolosa, per tot això. Sí. No sé la zona. Sí. Jo... Què vols que te toque? Jo, mentre no siga trivial, cultura pop preferiria, perquè si no te ho saps dona Pues- igual, però el trivial és que no me sent Home, cap. cultura pop, que no te la sàpigues. David, Quina és la que no volia? trivial. Pobre. Eso. Vale. Altre com jo. Cultura pop, pa tu, Sarai, que guai. Ara falle, saps? Claro que volies, no? Sí, però com falle. Va, ¿en qué ciudades se entrevistaron Hitler y Franco? Hòstia, en castellà i tot, les ha agarrat directament del trivial, la tia. Home, Control C, Control V, la bona. Ho vaig veure en un docu. La fa- bona. És una És ciutat... molt famós, tio. Sí, però no tinc ni pajolera. Ja, És un tio, nom però- rotllo Schengen o Fengen o something, no Sí, sé. No sé. Endaya. Endaya, lo que estava dient. En Aldaya. En Endaya. A quin país pertany la illa de Creta? A Grècia. Molt bé. Vamos, ja en tinc una. Com es diu el cavall de Don Quixot? Vale, no, me ve com lo de Jesús Gil. No. Ay, no, el de Jesús. Ah, ya lo tengo. Rocinante. Molt bé! Rocinante. Molt Com era bé. lo de Jesús Gil? Rumiante. Rumiante o algo així, no? M'estava venint tixe. I algú se sap el del Cid? ¿El cadáver del mío Cid? Ni pa' El joder. Cid campeador. ¿Cómo le digo? Anónimo. Babieca. Babieca. Estáis fuera de la clase O de sea, me literatura. pareix superpedant fer preguntes i No és fer fer. contrapreguntes que són les de sa pella. Home, clar, era per algú si volia pujar Vale, el nivell. vale. En quin costat del cos està el fetge? Ai, mare, com a sanitari això hauria de saber-ho i no ho sé. Ah, Entenc que en la dreta, molt bé. perquè a la resta d'estómac, vale, perfecte. I on es va inventar el ping-pong? El Japó? En Anglaterra. Oh, Oh! Boníssim! Molt bé. No, lo sabia perquè és de pareix tot el món que diga el món asiàtic, però és en Anglaterra. Bé, no és tan mal. No No sé, sé. no Esa sé era veure, pa' però... pillar. No, ja, I és ja era la pa típica, és la agafar. típica. Sí. Pues Vale. molt bé. Cultura pop, passarà. Tantes hores dedicades a la cultura pop, perfecte. T'imagines Bueno, que ara farà un pleno? palmes, que ara Si fa un palmarès. pleno li fem Si fa un pleno, fem una... Però No és... sé, tu bueno, quantes n'has fet? No Jo posem 2 de 5 crec, o per ahí, no? 3, No, la de tres. Grècia, 3 de 5, 3 aprovat. i tu n'havies fet 4. Va guanyar ell. Com s'anomena la dona de Risto Mejide? Laura Escanes. Molt bé. De quin equip de futbol és Rafa Nadal? Hòstia... Li falta un tobogán. Del Real Madrid, ¿no? Sí. Del Real Madrid. Lamentablement, el dia que vaig enterar És jo d'això és vaig de dir, Madrid. te va animar t'abuela. Home, jo no animo mai a Rafa Nadal. Nomena els 3 xutxes de Masterchef. Jordi Cruz, Samantha y Pepe. Molt bé! Veus Masterchef? Estic flipant. A veces. Estic Jo flipant. m'ho fique el dia següent, pel matí, 3 hores. ahí. És que ara que sé que va Samantha Hudson, que és la Samantha bona, Clar, el ara sí que ho celebrity. veuré. La Samantha bona. Amb què ha trencat palletes recentment Kim Kardashian? En Kanye West. Molt bé. Home, les Kardashian també és una cosa Però que bueno, sí es estic ve. flipant. Està a una, No, no, eh? i- Està a una. A una És que Mira, està jo- la Ho falla. vaig preparant l'ovació? Espera't, Jo ni que idea. ara estic nerviosa. Quina pel·lícula va guanyar l'Oscar per la cançó City of Stars? La La Land. Crec que eres la primera persona que fa pleno de tots els candidats a viure en el piset que ha vingut. Són moltes hores sola dedicada a Twitter, a la televisió, a internet en general. Quina veu de reportera posant, eh? sí. Pues bueno, familieta. Estic molt sola Ha i estat dediquem un- moltes hores a la Ha cultura estat un popular. plaer enorme que vinguéreu a veure'ns. Bravo! I sempre vos fem un regal de part
dels nostres amics de l'Aruig. Que xulo. Crec que aquesta camiseta no pot ser més per a tu, perquè és el modelo descarà, que tu eres la persona més descarà que m'he trobat jo en la vida. Sí, I si no que li pregunten, descarà bones, i si no que li de pregunten, la bona. que li pregunten als del Galileo Galilei quan estaven confinats. Ai, home, moltes gràcies. Algun dia mos hauré de contar això. Això m'ho seguro que Home, contaré, altre vale? dia, Lluís, altre dia. i per a tu, esta que a mi m'encanta, vas començar en el món del periodisme tenint veient el futur negre, però jo crec que ara mateix, de moment, estàs content. Més negre el BAJCK, ¡Qué guay! ¡Qué Esta chula! és chula. Tenim una sessió que es diu Patriots de Kennedy, la gastaré. En Tap Tapin? En el Tap Tapin. Pues te la fiques ahí, Els amics de l'Aruig. Moltes gràcies, que Que guai. guai, Bueno, sou un amor. Ho sabíem perquè us tenim ahí en la tele i sou de lo que més ens agrada del món, però gràcies per vindre. A vosaltres. Esteu convidats. Hem de deliberar. Vale. Sí, hem de pensar què fem, perquè dubtem Ja mogolló. tenim molts candidats Però bueno. i... Ja, Sabeu on estem? Toqueu Però- aquí. Exacte, podem ser amics. Que m'he guardat que deia. Claro, és que tu en Sarai, és que jo i Lluís som amics i a més som músics els dos, així que... N'hi ha bon feeling. Super. Bueno, família, pues Molt bé, acompanyem. moltes gràcies. Gràcies per vindre, que de vagi molt veritat, bé. Adéu, família. Vinga. Adéu, Lluís, adéu, Sarai. Perretes. Home, que jo no tinc així que ningun argument per descartar a Lluís i a Sarai, de veritat. Ostres, a veure, per la feina que tenen han de veure un mogolló d'hores de tele i tu i jo tenim zero voluntat i anem a estar al seu costat, tragam-ho tot. I això és així. I a més, una altra cosa. És que tu en Sarai, joder, és que éreu iguals. I jo sempre vull ser el teu company de pis preferit. Mira, si és per això, el descarte. Tu sempre seràs el meu preferit. Ho fas per mi ara, vale? Gràcies, a més, que si sabia. Jo faig el sopar avui, vale? Vale. Father,